coneix. Taula. Fantàstic, això, eh? Aquí, eh? I a més, preparada perquè molt abriguem per no tenir fred. Molt bé, també, pensant en tot. Amigues, amics, avui això no és mel, avui això és Nadal. I hem començat d'aquesta manera tan peculiar, amb aquests elements que per ventura no vos són massa coneguts, perquè volen començar d'una manera molt especial. Són festes de compartir, de convivència, i volen dedicar el principi d'aquest programa a aquella gent que heu de conviure i compartir en sa distància. Distància física, perquè els éssers estimats per ventura són enfora, o distància emocional, perquè per ventura ja no són entre nosaltres. Per això començam d'una manera que agermana, que uneix, la solidaritat. I mos hem posat en contacte amb els nostres amics de Llevant en Marxa, que tenen projectes solidaris en el nord del Perú, entre moltes altres llocs del món. I allà, a Salta Amazones, en la tribu de Jibaris, més coneguts com a Jibaros per ventura, mos han fet arribar una recepta que el nostre xef intentarà reproduir per tots nosaltres, per agermanar els pobles d'en fora en sols de prop, perquè avui és Nadal. És Nadal amb una causa peruana. Una causa, una bona causa. Exacte, que en quechua vol dir lo que alimenta. Per tant, una taula ben parada i molt d'ingredients. Vinga, anem per feina. Ingredients per aquesta causa. Nosaltres fem una versió, la nostra versió, la versió de Nadal. Per tant, tenim puré de patata, unes gambetes, alboquiat, oliva negra, ceba morada, maonesa, tonyina, cilantre, ou, ají. Això és un preu molt especial. És molt petit perquè molt poc basta per donar alegria. I què se diu? Ají. Un petit ají, ajá. Un petit preu. I una sal molt especial. Quina sal d'aquest? Això és del Valle Sagrado, de Cuzco, cap en el Machu Picchu. Una font que ratja aigua salada. I van fet unes piscines i allà se'ls fa aquesta sal. Sal de los Incas. De los Incas. Sí, senyor. Per tant, bueno, aquí l'element principal és la patata. Però bueno, la patata ja la tenim cuita, ja la tenim bollida. Anem a començar un farcit. Un farcit que és una barreja de diferents ingredients. Tonyina, ceba, aboquiat, olives, cilantre, ou. Tot això ho barrejarem i després farcirem aquest puré de patata. Molt bé, i poses de tot, eh? De tot hi posam. Poses patata, que és la base de la gastronomia peruana. Jo no sé si ho sabeu, però a Perú es calcula que se cultiven de més 4.000 varietats de patata. Varietats? Tu vas a un mercat a Perú i al·lucines de tots els colors, de tots els tamanys. I sabeu per què hi ha tantes varietats? No, perquè la patata creix d'una manera o d'una altra en funció de l'altitud on tu la cultives. Llavors, què passa a Perú? Va des de la costa fins a les grans muntanyes dels Andes. Llavors la cultiven des de 0 metres fins a les 4.000, 4.500. I en funció d'on la cultiven, tenen un tipus o un altre tipus de patata. O sigui, 4.000 varietats. 4.000 se calcula. Com sa poble, però a l'engròs. Home, aquestes no són de sa poble, eh? I ben bones. És a dir, aquí tot és producte de la terra. Inspiració peruana, però producte d'aquí a la terra. Seguint sa recepta que mos han dit sa gent de Llevant en Marxa. Exactament. Molt bé, perfecte. Bueno, fem una versió nostra. Va, barrejam un poc això, amb aquesta salsa maonesa, no? I tu diràs, aquesta gent de Llevant en Marxa, què fan a l'Amazones amb aquestes tribus indígenes que mos poden dur una recepta? Bueno, el tema és que el tema del menjar el tenen resolt. Aquests indígenes de per allà cacen, pesquen, ho tenen resolt. Tota aquella biodiversitat, clar. Llevant en Marxa fa projectes solidaris, educatius o sanitaris, per donar suport a totes aquelles comunitats. Però el tema del menjar, vamos, si el tenen... Una molt bona feina, idò, Toni, no? Ja fa 18 anys que Llevant en Marxa col·labora en projectes solidaris amb les tribus d'atxuars de l'Alt Amazones, ben a prop de la frontera amb Equador. Aquests indígenes són autosuficients i, a més dels productes que cacen i pesquen, s'alimenten de les iuques que ells mateixos sembren.
en tomat esfarcit, sí. Tots els elements els hem barrejat amb tonyina, les olives, cilantre, sou, la ceba, el boixat, ho hem barrejat amb aquesta maonesa, tot de sal, tot de llimona, sahí, bueno, i tenim esfarcit. Anem a fer estrempat de la patata. El que farem serà posar aquest puré de patata de la pobla, Molt bé. Pot de ceba, i tremparem. I després farem unes bolles farcides. Per Nadal, en els arbres de Nadal, que pengen? Bolles. Bolles, i nosaltres farem una bolla, però per menjar. Ja te pareix. Molt bé, causa de Nadal, Exacte. Bueno, anem a trempar la patata, val? Ceba, cilantre, llimona, i això es fa fut, això és rapidet, eh? Sí, ja te veig, ets manat de panlliqueres. No poden aturar. Cilantre bàsic a la cuina peruana. Cilantre bàsic, eh? Li dona un gust tan particular. Li dona una vida, pau, eh? Aquest puré, cap endins. Tu saps que matxoca d'aquests indígenes de l'Amazones? Si són de l'Amazones, que beven ron amazona. No. Ells agafen la iuca, la bullen, la deixen fermentar i allò fa com una espècie de beguda alcohòlica que llavors, dins un casolinet com aquest, el se beven i se diu Masato. Que, per cert, si voleu conèixer més els projectes de Llevant en Marxa, en aquesta web trobareu tots els projectes, si voleu fer donatius, qualsevol cosa, aquí ho trobareu. Bueno, hem d'estrenar aquesta sal, eh? Aquesta sal... El Baia Sagrado ha de ser bona. Que està molt a prop del cel. Exacte. Bueno, anem a començar a fer les bolles. Molt bé. Necessitem un pot d'espai, eh? Espai, vinga. Un pot d'espai. Pau. Així va perfecte. Necessites això? No, jo ja... No, t'has quedat tant de res. Sí. Ja veig en Txell d'en Toi per on va. Jo el veig d'aquí un mes en el molí segur, també veig. No, bueno, ell el que fa ho fa molt bé. Bueno, tenim això, aquest paper per donar la forma. Preniu nota, eh? Que això, aquestes festes ho heu de fer, eh? I això és un plat que aquestes festes els nins ho poden fer perfectament. No hi ha foc, no hi ha guinevetes, no hi ha estidora, no hi ha res delicat. Se pot fer perfecte. Ho veus, nins. Sol-li perquè li has parat, perquè no s'aferri, no? Perquè no se m'ho aferri. Puré de patata trempadet de base. Manetes, eh? Per favor, això no, manetes, eh? Ni es dubte. Manetes, estirem un poquet aquest puré, ben saborós, ha de ser ben saborós. Però que faci com una coqueta. Com una coqueta, sí, però que hi hagi patata, perquè és fonamental, la patata, en aquest plat. Ja fa més farcit. La de gust i d'ingredients, eh? I tant, Pau. Fem esparcit i fem aquestes bolles. Guinevet. I aquesta post nostra va fantàstic. Què fem? Giram. I li donem forma de bolla. Mira'l. Això és com un espectacle de màgia d'aquest de Nadal. L'hem de fer desaparèixer, Toni. Desemboliqueu i el farem desaparèixer. Aviat. Val, tenim... Ja ho tens. Jo en els polvorons per Nadal ho faig en això, antes de destapar els polvorons l'estrany. Exacte. I així quan l'obre ja no... És un clàssic de Nadal. Bueno, i el que feim després és... Mireu-la. Posam aquí damunt. Què vos sembla? Queda ideal. Per favor. Una cosa. Esté. Estava pensant. Feines moltes. Sí. Feines... Me'n vaig. Feines moltes, me'n vaig. Feines moltes. Quantitat. Vos ha passat molt bé, passarà molt bé. Cosa petita no, feina. No sé de què vas truir, però tu fes moltes que jo me'n vaig. Moltes bolles. Molt bé, Pau. Ara vinc. Continuam. Venga. Una llambeta, un llagostí, no pot faltar en aquestes festes. Per una bona causa. Per una bona causa. És curiós que la paraula causa signifiqui aliment, allò que alimenta. Exacte. I que sigui un plat emblemàtic del Perú. I resulta que quan hi havia la guerra de la independència i tot el tema del moviment de la independència de la corona espanyola, dirien, de José San Martín i tots aquests, en el cap de cantons de Lima se posaren a vendre causas per finançar la causa. Ah, i també té aquest doble sentit. És que tot està relacionat, eh? Tot se té. Tot se té. Toni, un puntet de color aquí... Tu, però mos podem espavilar, per si n'han de fer moltes, m'haurà dit aquesta. No sé, t'ha dit fer moltes. M'hauràs d'ajudar, eh? Jo, Tomeu... Manetes i l'òxima de manis.
I una fulleta, que això li dona vida. Exacte. Bueno, jo crec que Toni més o manco... Ja ha arribat. Feines fetes. Encimades, dos. No duc encimades. I xicolata, bueno, el temps. Això són... És una caça. És que no he trobat res més al lot. Hem començat a fer la causa i he pensat jo, ja que en feim en poden fer més, i els duim a la residència de la gent gran, de les germanes de la criat de Porreres. Sor Maria fa molt bona feina i he dit, això els agradarà. A més, Sor Maria va estar per Perú. I abans et sabrà de què va això. Si és pel padrín de Porrera, el que faci falta, Pau. I això sí que és fusió. Sí. La causa peruana en la caça de l'encimada mallorquina. El que faci falta. Aquest dia és tots a veure els padrins. Vinga. Vinga, vinga. Deixa les caces, home. Vinga. Vinga, Pau. No, tenim feina. Hem de fer moltes, eh? Bé. Vol tornar-ho fent i jo aniré component aquí de dins. Vinga. Molt bé, així. Vinga, mira, aquest tap de color, també, eh? Lots, ara arribaria el moment de tastar, però jo crec que avui el nostre també ho poden donar el padrín de Porreres i que el disfrutin, no? Molt bona idea, Tomeu. Tomeu, davant un menjaret d'aquest teus, no tastar és un gran sacrifici. Però no hi ha molt sense sacrifici. Pels padrins, avui farem el sacrifici. Molt bé, Toni. El que passa no podem parar, no? N'hi hem de fer bastament, eh? Vinga. Tenim per una estona, au. Vinga, anem per feina. Anem, posa això, posa l'oli. Vinga, jo poso un pot d'oli, Pau. Vinga, fins que les bufandes peruanes mos facin nos, eh? Brillo. Vinga, brillo, brillo. Amén. Vinga, posa, Pau. Perfecte. Tis the season to be jolly. Don we now a gay apparel. Told the ancient youth I'd carol.